Hola, encetem setmana molt tranquil·la, almenys fins divendres, amb predomini de l'anticicló i el sol com a protagonista. Amb inversió tèrmica matinal i de cara a les pròximes jornades tindrem un petit ascens de la temperatura. A uns 1.500 metres observem valors al voltant dels 10 graus positius i demà tindrem una jornada amb el sol com a protagonista, amb algun núvol alt i prim poc important i amb inversió tèrmica matinal que es mantindrà al llarg de les pròximes jornades. Per exemple, al Puigcerdà començarem el dia amb 1 grau sota zero, en canvi a la Vall de Núria a 2.000 metres tindrem 4 graus de mínima. Notable amplitud tèrmica entre el dia i la nit, sobretot a les fondalades del Pirineu i del Prepirineu. També al Pirineu i Prepirineu Occidental, per exemple, a Sort tindrem una temperatura mínima de 3 graus sota zero, en canvi a mitges a 2.000 metres tindrem 1 grau de temperatura mínima. La màxima a Sort s'enfilarà fins als 18 graus, en canvi a mitges hi ha valors per sota dels 10 graus, amb predomini del sol i amb algun núvol alt i prim. Les pròximes jornades no tindrem grans variacions, tindrem el sol com a protagonista, algun núvol alt i prim i temperatures que no patiran grans canvis al llarg de dimecres. Dijous sí que tindrem un petit augment dels intervals de núvols, sobretot al Pirineu i Prepirineu Occidental. En aquest sector seran una miqueta més abundants, a la resta núvols alts i la temperatura que baixaria lleugerament. I de moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.